Benvinguts i benvingudes a la presentació de la temporada 2020-2021 de l'Embol Sant Joan d'Espí. Aquest any és una presentació diferent, en format digital, degut al Covid-19, que és el nostre gran rival. Un club amb molta història, fundat el 1958. Actualment som 30 equips, 12 femenins, 18 masculins, un total de 390 membres. Els dos equips punta de llança, el sènior masculí A jugant a Primera Nacional i el sènior femení A jugant a Divisió de Plata. I ara sí, comencem a presentar a tota la plantilla. Engeguem aquesta presentació del sènior amb el femení B. Júlia Travesset, Aina Moya, Ainhoa Feria, Aitana García, Alba González, Berta Janué, Carla Jiménez, Carolina Gallufré, Estel Badía, Gisela Boada, María Casas, Marina Parcerisas. Mónica Gómez, Nerea Navarro, Nerea Suárez, Noelia Juárez, Nuria Jiménez, Nuria Méndez, Silvia Labrador, Javier Andrade y como cuerpo técnico Antonio Juárez, María José Navarro, Fran Tejado. Hem preguntat a la Gisela com veu la temporada. Doncs crec que serà una temporada de noves adaptacions, de provar coses i de mirar cap al futur i aprendre del que ens està passant per valorar un futur. Anem cap a la Divisió de Plata amb el sènior femení A. Nizatur, patrocinador principal de l'equip sènior femení A. Alma Pérez, Anna Sancho, Anna Villalba, Berta Vives, Carla Rabellas, Clara Ricard, Claudia Sabaté, Elena Sancho, Marcela Esquerra, María Rosado. Marta Rodríguez, Mireia Sancho, Carolina Saldaña, Júlia Estany, Laia Feixó, Noelia Hernández, Olaya Calvo i el cos tècnic Pau Pallas, Àlex Expósito, César Rubio i Elena Sánchez. Parlem amb la Clàudia Sabaté i li preguntem com està l'equip de cara a aquesta temporada. Com veu a l'equip? Bueno, és veritat que hi ha moltes noves incorporacions, gent molt jove, tant de la casa com de fora. És veritat que segueix a tenir un bloc que portem uns quants anys ja en la categoria, però al final també és diferent la dinàmica a l'haver-hi tanta renovació. Però no crec que tampoc sigui alguna negatiu, sinó més aviat positiu. Es nota que encara ens hem d'acabar de formar per això, perquè som molt joves, però bueno, es tracta d'anar agafant experiència entre totes i per això no descarta tampoc la visió dels altres. I ara torn dels sèniors masculins. Somicat, patrocinador principal del sènior masculí C i B. Passem, engeguem amb el sènior masculí C. Adrián Martín, Andreu Tejero, Diego Fuente, Eric Martos, Estefan Cayuela, Gonzalo Díaz, Niels de Graaf, Oriol Vicente, Pau de Graaf, Pau Urra, Pol Pérez, Víctor Bueno, Víctor Collado, i el cos tècnic format per Alejandro Gómez, Cohen de Graaf i José Bueno. Hem parlat amb l'Eric per preguntar-li com ha sigut la tornada.
Pues ha sigut amb moltes ganes de la tornada perquè vam estar parats molt, molt temps i ja es notava que feia falta fer esport i amb moltes ganes ha sigut. Recta final dels sèniors, anem amb el masculí B. Adrià Moreno, Àlex Piqué, Andrés Barriales, Arnau Comellas, Asier Hernández, Carles Hernández, David Segarra, Edgar Zafra. Gerard Jiménez, Joan Ariño, Joel Fernández, Jordi Moreno, Marc Cañero, Pablo Forné i el cos tècnic format per Vicente Forné, Joaquín Cañero i Àlex Llorenç. I ara si anem cap a Primera Nacional, Dermia Fred, patrocinador principal del sènior masculí A. Torn per conèixer el primer equip del sènior masculí. Adrià Basela, Albert Epitier, Àlex Abril, Àlex Maruri, Àlex Zorita, Bernat Herrero, Carles Buxeras, Edgar Zafra, Eric Plaza, Iván Sánchez, Joel Campos, Marc Rovira, Oriol Ruiz, Pol Sabater, Rubén Cabello, Víctor Chicote i el cos tècnic format per Olatz Bereciartua, Carlos Andrade, David López, José Antonio Cabello i José Zafra. Parlem amb el Pol Sabater, porter del sènior masculí, que li preguntàvem les sensacions. Com veu aquest any? A veure, l'any pinta molt raro, molt complicat, perquè vull dir, en tota la situació del Covid i de més, no saps més bé quan pot ser l'últim partit que jugues, i aleshores també penso que influeix una mica a l'hora d'entrenar, el fet de, bueno, doncs avui a les 7:30, de cop ja no ens podem dutxar, després resulta que horari normal, tot això, vull dir, a la vida també afecta i es nota, però penso que l'equip està, de moment, prou bé. Repassem ara tots els patrocinadors de la categoria sènior Nizatur, Somicat, Dermia Fred i també tots els patrocinadors generals del club. Gràcies per confiar un any més en nosaltres. I fins aquí la presentació de la categoria sènior. Ara us deixem amb les paraules del nostre president Paco Barrena i del vicepresident i tresorer José Antonio Pérez. Que tingueu una bona temporada 2020-2021. Hola a tothom. Aquesta temporada és molt especial i tenim un contrincant molt dur que no s'han trobat en altres temporades. M'estic referint al Madrid Covid-19. Per aquest motiu, la Junta Directiva i jo mateix volem agrair Somicat, a tota la família, patrocinador principal dels sèniors. Moltes gràcies a tots els patrocinadors per confiar un any més entre tots en nosaltres. El guanyarem. Tenim com a objectiu bàsic mantenir els valors esportius i socials, així com donar la major qualitat a totes les activitats i persones que formen part de la gran família de l'handbol Sant Joan d'Espí. Visca l'handbol Sant Joan d'Espí. Volem agrair tot el suport que hem rebut de tota la gran família de l'handbol Sant Joan d'Espí. Això ens dona forces per estar molt preparats. Ara, en aquest moment, cal ser prudents. Cal cuidar-se i aviat podrem gaudir del nostre esport. Salut i molt handbol!